En primer lloc, a l'ANC de Cambrils, al Consell per la República, per organitzar aquests actes que són tan necessaris en els dies en què ens trobem. Ho puc posar aquí, oi, Salvador? Sí. És un honor per mi, agraïda estic jo per poder estar aquí amb vosaltres, amb tots vosaltres. Saludar també si hi ha algun ciutadà andorrà, perquè els hi tenim cert efecte últimament, els ciutadans andorrans també. I sobretot agraïda de poder estar al costat d'aquestes dues persones que entenc que són dos puntals i dos referents pel nostre moviment d'alliberació, per així dir-ho, nacional. Estem davant, els hi calen poques presentacions. El Josep Costa i Rosselló, que és llicenciat en Dret per la Universitat Pompeu Fabra, és professor associat, investigador també, va ser vicepresident primer del Parlament de Catalunya a la 12a legislatura, ara mateix exerceix com a lletrat de carrera a l'administració pública i, a banda d'haver exercit com a advocat, és autor de diversos llibres, entre ells Eixamplant l'esquerda, per exemple, i després d'haver militat a Esquerra, a l'Esquerc, sí, ho dic correctament, a Junts, fa molts anys, a Junts ha liderat l'estratègia jurídica que ha portat el molt honorable president Carles Puigdemont, els molt honorables consellers Toni Coment i Clara Ponsatí a poder recuperar la immunitat per raó de ser parlamentaris europeus. Té una gran complicitat també amb un gran conegut per part de tots nosaltres, com és el Gonzalo Boye, ho podem veure tots els que el seguim a Twitter i a les xarxes socials. I bé, dir això d'ell, en relació amb l'Albano Dante Fachin, manifestar que és un polític i periodista català amb estudis de filologia anglesa, que va iniciar l'activisme al carrer amb el moviment del 15M, sobretot, i des de llavors l'activisme ha format part importantíssima de la seva vida, tant en matèria de sanitat, sobretot. Va ser diputat al Parlament de Catalunya en la 11a legislatura, al Parlament, per la coalició Catalunya sí que es pot, i després de... Tots teniu un passat, eh? Tots. I després del 155 famós, això va provocar que ell prengués una posició molt a favor dels drets fonamentals i drets polítics dels nostres polítics, i això va fer que col·lisionés amb la direcció estatal de Podemos i acabés dimitint com a secretari de Podem a Catalunya l'any 2017. Va formar un partit, Som Alternativa. Aquest partit, junt amb d'altres, van crear el Front Republicà, es van presentar les eleccions espanyoles del 2019, i en la vessant periodística podríem dir moltíssimes coses, però sobretot jo vull destacar la gran feina que fa en junt amb la Marta Sibina, amb la plataforma octubre.cat. Suposo que tots sou seguidors de la informació crítica sempre i tan necessària que publiquen i que ens recorda notícies, esdeveniments, fets succeïts que tenim tendència a oblidar fàcilment per la mateixa voràgine de com succeeix tot tan ràpid. I aquests vídeos ens permeten fer memòria, parar i poder recopilar tota la informació de nou i tenir un pensament molt més crític. Dit això, bé, jo els hi passaré la paraula perquè puguin dir el que ells creguin convenient, i a partir d'aquí els formularem també algunes preguntes que el part del públic ens han fet arribar, i així mateix obrirem un torn de paraula al públic per si algú vol intervenir en aquest acte. Així doncs, qui comença? Qui dels dos? Josep. Bé, moltes gràcies. Un plaer sempre ser aquí a Cambrils, amb activistes, amb militants, amb gent que pedra per la independència, per l'alliberament nacional del país, que fa molts anys o pocs, és igual. El fet és que en temps de més dificultat o de menys sempre hi sou. I a vegades tinc la sensació, o ho he comentat també en algun acte,
algunes de les coses que diré potser són més apropiades que les digués per la gent que no hi és que no per la gent que hi és. Però em va bé, diguéssim, per construir, crec que l'anàlisi una mica la proposta del moviment polític en el que vivim. Jo crec que ara mateix hi ha algunes idees o algunes dades que són importants de tenir en compte en el moviment polític, que és de desconcert, desmobilització, una part també d'emprenyament, és a dir, de tornar a sortir aquesta personalitat que tenim dins del català emprenyat. Bàsicament perquè les coses no van així com nosaltres voldríem i així com nosaltres hem treballat perquè sigui. La primera idea seria que ara tenim unes institucions que van per un camí que bàsicament és gestionar el mentrestant, que això són paraules que sempre s'inventen per no dir autonomisme de tota la vida. Ara diuen gestió del mentrestant, però sabíeu que vol dir el mateix. No ho sabíeu, per entendre'ns, la qüestió és que no ens deixem enredar per les paraules, que allò que camina com l'autonomisme és color d'autonomisme i fa olor d'autonomisme, és autonomisme. I per tant, no podem comptar amb unes institucions, per molt que les hagin votat i que hagin sortit, diguéssim, més diputats independentistes que mai, un percentatge de vots més gran que mai per la independència, ara mateix no hi són per liderar el camí cap a la independència. Ara mateix hi són, volgudament o no, per posar el fre i per fer-nos perdre el temps. Per tant, primera dada, les institucions no lideren. Segona dada, que ara també, com que hi ha un debat sobre això, potser sortirà, ja ho he dit aquí, ara no hi ha eleccions. Ni aquest mes, ni el mes que ve, ni l'any que ve, ni potser tampoc l'altre. Per tant, almenys en els meus paràmetres d'anàlisi i de pensament polític en aquests moments, els partits polítics són irrellevants. Ni els que existeixen, ni els estiguin o no estiguin al Parlament, ni els que s'hagin de crear. És a dir, no hi ha eleccions. I per tant, els partits polítics no són actors en aquests moments que l'activisme s'hagi de preocupar de quin és el referent. A mi em preguntava justament ahir quin partit votaries ara mateix i jo vaig dir cap, no hi ha eleccions. No puc votar per cap, perquè no hi ha eleccions, i quan hi hagi eleccions, que amb el calendari normal és el 2025, doncs hauran passat tantes coses que moltes les provocarem nosaltres, que veurem quins partits existeixen o quins partits ja no existeixen a nosaltres. I per tant, ara per mi, personalment, jo dels partits que existeixen a dia d'avui no en votaria cap, ni els que tenen representació ni els que no en tenen, és a dir, cap, però tinc la ferma esperança i la ferma convicció que quan hi hagi eleccions, que no serà demà ni demà passat, ja hi haurà una opció que m'agradarà. I per tant, estic tranquil en aquest sentit. I l'altra, la tercera opció, la tercera ordenada, i ja no seré la pilota, és que hem de perdre o hem de fer que el moviment en el seu conjunt perdi la por a la repressió. L'arma que té l'Estat contra nosaltres no són els jutges, no són els fiscals, no són guàrdies civils, no és Pegasus, no és res. L'única arma que pot aturar-nos és la por. Si nosaltres no tenim por, ells no tenen poder ni tenen res que ens pugui aturar. Ahir vaig estar en un acte que hi havia uns quants represaliats de l'acte del tsunami a la Jonquera, quan es va tallar l'autopista del Congrés de la Jonquera. I l'altre que estaven investigats en un jutjat de Figueres. I vam riure molt perquè vam comentar com podria ser un judici amb 200 persones i 200 advocats. I ho comentàvem, i segur que els companys no hi poden donar fe, que a Catalunya no hi ha en tot el país una sola sala allà on es pugui celebrar
un judici de 200 persones, que l'han de jugar un polisportiu, perquè i només aquesta idea, ja ho podeu imaginar, la gràcia que els fa els propis funcionaris de la justícia, els secretaris dels jutges i els fiscals, un judici amb 200 persones és un autèntic malson per un jutjat. I estan parlant que aquí van identificar 200 persones, les tenen encausats allà en el jutjat de Figueres, que devien ser un 1% de tots els que hi havia allà a l'acte aquell del tsunami de la frontera. Si imagineu-vos que van identificar el 1% de les persones que hi eren i és un malson per evitar aquest judici i ja si s'ha de celebrar, perquè fixeu-vos que per un acte que es va fer aquests dies també a Salt hi havia 50 causats i el jutge va dir, saps què? Fora, no vull fer aquest judici, arxivada la causa i al final no ha quedat res. Per què? Perquè els demanda en realitat fer un judici de 50 persones que si no sents és complicat, si porta fer. Per tant, com que no tenen prou policia per aturar-nos, això va quedar molt clar el dia 1 d'octubre, no tenen prou jutjats per jutjar-nos a tots, perquè només que investiguin 200 persones ja col·lapsa el sistema. Imagineu-vos els centenars de milers que som nosaltres per fer tot això i, per tant, hem d'eliminar el victimisme, la victimització i la desmobilització que va associada a la por de la repressió. La repressió, vàrem dir 1000 vegades que no tenien prou presons per aturar-nos, no tenien prou policies per aturar-nos i que no tenien por. I per això deia que a vegades les coses les dic i valen més els que no hi són que els que hi són, perquè segur que són no tenen por ni mesura de la repressió, però que hem de tornar-nos a dir que això no ens ha d'aturar ni ens pot aturar a l'hora d'anar endavant. Per tant, amb aquestes coordenades hem de tirar endavant, vol dir que la gent, el Consell de la República, els activistes, les territorials de les entitats, han de tirar endavant el lideratge d'aquest procés cap a la independència amb la desobediència civil. Ha dit desobediència civil, no tenim molt, però... Bé, bona tarda. Gràcies a Josep per aquestes paraules, perquè jo quan hi ha un acte amb el Josep vinc a escoltar-lo, igual que vosaltres, i després intento callar el més ràpid que puc, per seguir escoltant-lo, perquè el vaig conèixer en la presentació del seu llibre Eixamplant a l'esquerda, i em va semblar molt interessant en un moment com el que vivim, i que ell feia referència de desmobilització. També he de dir una cosa, per estar desmobilitzat, aquesta sala fa goig. Això també ho hem de tenir en compte. Ja li agradaria a moltíssims moviments socials arreu del món estar tan desmobilitzats com està l'independentisme català. Perquè això que avui estem veient, tu no em deixes mentir, que també fas molts actes, es veu arreu del país. És veritat que l'independentisme està molt mal acostumat, sembla que si no són 2,5 milions de persones, no és res. No, és que aquests 2,5 milions existeixen perquè en moments de desmobilització, la desmobilització és tot això. I és arreu del país. Per tant, us sembla en context. Jo em fa efecte que l'independentisme està en situació de tornar a posar contra les cordes l'enemic, i l'enemic, després podem parlar, que és un enemic o és un adversari, crec que és un enemic, que és l'enemic que ha decidit subjectar-nos mitjançant la violència. I això, en un moment com en el que vivim, on es parla d'agendes de reencuentro, de pactes, de girar fulls, etc., doncs no. Estem subjectes políticament mitjançant la violència, mitjançant la presó, mitjançant uns jutjats que ja sabem tots com ha anat la qüestió i que, per tant, la raó per la qual en un moment donat va haver 2 milions o 3 milions de persones al carrer continuen intactes.
la agenda del reencuentro, el diálogo, el pasar página, és una mentida. No és una opinió de a mi no efectivament tinc la meva opinió. És una presa de pèl, és en certa manera traicionar uns valors, etc. Aquesta és la meva opinió. Ara, deixant de banda la meva opinió, hi ha una realitat. És mentida, no existeix retrobament, no existeix possibilitat de diàleg tal com les coses hi són ara i per tant ho hem de dir. I hem de dir que malgrat que ens vulguin fer creure, i per això de vegades fem aquests vídeos d'octubre que són molt avorrits. L'últim, per exemple, l'últim el vam titular el vídeo més avorrit d'octubre. Per què? Perquè bàsicament normalment, tu quan ets periodista i dones notícies vols donar una exclusiva, no? Algo que no sap ningú i tu dius, ei, escolteu-me perquè us diré algo que no sabia ningú fins ara. I nosaltres en aquest últim vídeo fem exactament al contrari. Diem, ara explicarem això que sabem tots, però posarem dates. Per què? Perquè aquesta voràgine de la que parlàvem, dels judicis, dels pactes, es van acumulant una sobre l'altra i de cop, i aquesta és una estratègia per desmobilitzar, sembla que, escolta'm, això del català no estava blindat abans. Els fons europeus els gestionaven, no? Si van dir que quan aprovaven el pressupost que gestionarien els fons europeus. Escolta'm, les inversions, això ja estava solucionat, no? I clar, de vegades tu poses telenotícies i dius, potser sóc jo, que vaig mal fixat, i això no ho havíem dit exactament igual l'any passat. Fa 3 dies Pere Aragonès va dir que si el govern del PSOE no complia, probablement no s'aprovarien els pressupostos, si tu em digues. Això ho hem sentit abans. Però doncs l'ha sentit en el mateix lloc 365 dies abans, o 700, o, bueno, 800. Hem de lluitar contra aquest intent de normalitzar el que no és normal. I per això, trobar-nos i compartir reflexions al voltant del que no és normal i del que no podem normalitzar, malgrat que hi hagi una enorme operació d'estat i d'autonomia per normalitzar-ho, doncs no ens ho podem permetre. I per tant, crec que aquests actes contribueixen una mica a això. I a recordar-nos que no s'hem tornat bots, que no sentim veus, que no hi ha una realitat que és la que és i que som molts els que ho estem veient i que per sort crec que serem molts els que trobarem la manera de sortir i de, diguéssim, curtcircuitar aquest intent d'enviar-nos a tots a casa. Llavors, aquí estem. I com que hi estem també, sobretot, gràcies a un munt de gent arreu que no es vol creure el relat i que organitza un acte com aquest, que busca un local, que contacta amb els ponents i que fa que avui estiguem tots aquí. És una obvietat, però jo crec que és imprescindible dir-nos-la i posar-la sobre la taula. Dit això, com que faig molts tuits i quan me deixen parlar de 3, jo ho deixaria aquí i passaria al final que hi ha una pregunta interessant. Per tant, jo ho deixo aquí i agraeixo que puguem tenir la possibilitat de veure les cares i preparar-nos per circuitar aquesta trampa que ens volen donar. Jo, abans de preguntar si hi ha alguna pregunta, al públic si hi ha alguna pregunta, m'agradaria preguntar-te a tu. Quan has dit que no estem bons, vols dir que no estem tarats, no? Et referies amb això? Una altra cosa que et volia comentar a tu, Josep. Quan has dit que no hem de tenir por, en d'altres actes, quan s'ha parlat de por, s'ha fet referència a un primer acte de por que per mi és molt significatiu, que va ser quan el president del Parlament, Torrent, no va investir el president Puigdemont. Quina opinió et mereix a tu, diguem, això seria un acte molt, un punt d'inflexió, potser, amb la por col·lectiva o amb la por institucional?
Bé, en realitat tot plegat no sabem quan comença. Sabem quan comença a explicar-se i quan comença a sortir a la llum. Però aquí hi ha un altre moment també que vist en perspectiva de Vidor, no sé si ho recordareu, crec que va ser, no sé si l'endemà o 2 dies després de la declaració del Parlament d'independència del 17 d'octubre, hi va haver un article publicat a un diari català que deia a partir d'ara passaran coses que costaran d'entendre. No sé si us sona. I Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do les coses que han passat. Però, d'alguna manera, va haver de recordar això perquè ens posa sobre avís o ens confirma que res del que ha passat no és casualitat, ni és fruit de l'atzar, ni de circumstàncies alienes, sinó que en el mateix moment que es va fer la votació del Parlament declarant la independència, els mateixos que ho feien, fins i tot alguns creien que eren uns traïdors si no ho feien, ja sabien el que passaria després. Ja sabien el que passaria després. Ja sabien que no investirien el president Puigdemont no va ser, en aquest cas, una decisió personal del president del Parlament. Va ser una decisió política del seu partit i amb el suport de molta més gent. Perquè la dinàmica de canviar d'estratègia, de reescriure el que van fer, passar de dir si no fas això ets un covard i un traïdor, a dir si fas això ets un tarat, Déu-n'hi-do, és un viatge llarg. És que és molt seriós el que estic dient. És molt seriós. Ja entenc que riguin alguns, no ens poden treure res, però el problema és molt seriós. És a dir, hem passat que si no fas una cosa ets un covard i un traïdor, a ser un tarat per fer-ho. El cinisme. Això és, crec jo, no es pot capgirar la realitat i no es pot capgirar el relat d'una manera més radical i més descarada, si m'ho permeteu, que així. I clar, això no ho fas d'un dia per l'altre. Això, un dia deixarà d'anar, passaran coses que potser no us entendreu. Ens torno dient, ens preparant, però hi anirem posant una miqueta de botonets perquè la cosa no faci tant de mal. Ho anirem dosificant. I el 2018 us explicarem fins aquí. I el 2019 una miqueta més. I el 2020 una miqueta més. I el 2022 ja no hi ha res més amagar, ja està tot, diguéssim, a la vista de tothom. I això és el que ha passat. Però, efectivament, el 30 de gener del 2018 es posa de manifest d'una manera molt crua el canvi de relat, de dir no ens aturarà la presó, no ens aturaran les amenaces, no ens aturarà la repressió, el requeriment del Tribunal Constitucional els pengem la paret amb un clic i entrem col·lecció, passant a, no pot anar ningú més a la presó, no hem de prendre mal, no hem de fer res fora de la llei, hem de recuperar les institucions, hem d'aixecar el 155, ens cal un govern efectiu i tots aquests mantres que i al final tot era, diguéssim, la primera dosi de la realitat, que era que no tenien cap intenció de continuar endavant allò que havien arribat a un moment decisiu de l'octubre, que havien creuat el punt de no retorn. Perquè aquesta també és la realitat.
2017 van gravar el Club de la Recordació. I hi ha un esforç ingent, un esforç brutal per fer-nos tornar enrere, fer-nos tornar a la situació anterior. Però això és fer passar el pal de la roda. És a dir, després de l'octubre no podem tornar a la situació d'abans. Mai més tindrem l'autonomia que teníem abans, mai més tindrem la democràcia que teníem abans. El país no serà mai més el mateix que era abans. Però posar tot el relat que vulgui, tot el maquillatge que vulgui, no serà mai més igual. Això ho estic fent sobre. Álvaro, també et volia comentar amb això que dèiem que passava el moment i volia que aixequi la mà i passarem al micròfon. Però amb això que dèiem que la gent està enfadada, jo crec que el vídeo que heu fet no era avorrit. Feia posar de mala llet, si m'ho permeteu, de molt mala llet. Perquè clar, te n'adones que des del 2017 ens venen repetint la taula de diàleg. Ara quedarem. No, ara muntarem una taula de diàleg per parlar de com serà la taula de diàleg. Sentarem les bases de com ha de ser aquella taula de diàleg. No, ara no, perquè hi ha una situació d'emergència sanitària. Ara no, perquè és igual. La gent no està, jo crec, decebuda, està molt enfadada, ho deia abans el Salvador. I la gent necessita lideratges. On els trobarem? Bueno, ella ha deixat, ara vaig, perquè t'agraeixo que diguis que el vídeo no era avorrit. Jo m'he avorrit profundament, però m'he indignat, i m'he indignat molt perquè fins i tot jo, que estic tot el dia llegint articles a Twitter i tal, hi ha coses que s'obliden. Aquesta pregunta del 30 de gener, i ara quan has dit el 30 de gener, hi ha hagut, hosti, clar, i aquell article veureu coses, o sigui, aquest canvi, aquest gir del transatlàntic, compta o té al seu favor, primer, que tots tenim una vida, no? Com estem tot el dia, no, perquè fa 18 mesos i 34 dies vaig dir això. No, doncs tenim una vida, anem fent, i aquests cotonets van fent que coses que si te les deien fa 4 anys haguessin dit, no, impossible, avui passin per normal. Llavors és poquet a poquet, i per tant, quan és necessari fer aquesta mirada global per veure, no, efectivament aquí hi ha una trampa. Clar, en Josep diu no, ja poden fer la trampa que vulguin, que estan obviant una realitat, que és que l'1 d'octubre no ho vam somiar, ni és algo que vam veure per la tele, l'1 d'octubre hi era. L'1 d'octubre no, i això és algo que te referies, en un dels vídeos que tenim a octubre, si no l'heu vist, us ho recomano, una entrevista a un sociòleg porto-riqueny que diu Ramon Grosfondo, que diu quan en una societat passa alguna d'aquesta profunditat, és molt difícil després tornar a la societat com era abans. Per què? Perquè, efectivament, no estem parlant d'una cosa que vam veure per la tele, que va dir no sé quin polític. És una experiència col·lectiva de la qual participa una quantitat enorme de gent, vull dir, no d'una mani concreta, sinó d'algú molt profund, que per tant dius tots els coneixements sociològics, politològics i històrics que es tenen, quan passen coses així en una societat, la societat és molt difícil que torni enrere. La pregunta és impossible? O sigui, podria ser que ara tinguem per davant 20 anys d'autonomisme, de Jocs Olímpics d'hivern amb l'Ambanc, és possible? Jo crec que és possible, i s'ha de dir. És possible en la mesura que siguem capaços, tots els que van participar en l'1 d'octubre, de posar fre. S'ha fet vídeos moltes vegades, per això ens diem octubre, de dir anem a mantenir viu, però no mantenir viu, perquè ara vindrà el 5è aniversari de l'1 d'octubre i tots seran, ho veurem, tothom serà el més octubrista, hem votat en guanyat, no sé què. Ara ja hem de passar el dol. Ara ja hem de passar el dol. Ja ara ho celebrarem i 5è aniversari, es diu aviat. En l'últim vídeo fèiem aquesta reflexió que en les properes eleccions hi haurà gent que votarà
que tenia 11 anys quan va ser l'1 d'octubre. Per tant, aquí també hi ha una feina de recordar i de mantenir viu, no només, ai, que bonic va ser l'1 d'octubre, no, en què passava? Passava en aquesta manca de por, en aquesta capacitat d'associar-se i no entrar en aquest possibilisme barat en el que estem, no? Vull dir, amb aquesta capacitat de contestació que efectivament els representants institucionals de l'independentisme han perdut. Llavors, estem tots cabrejats, hi ha gent que potser no hi és aquí i que diu, mira, ja m'avisaran quan vulgui fer alguna cosa seriós, hi ha gent que diu, escolta, jo no he deixat ni de ser independentista, no he deixat... Ara, jo no... Bueno, doncs resulta que vol dir que als altres ens toca fer allò que cridi a tota aquella gent un altre cop. Certament els partits estan fent exactament el contrari, estan fent passes per cada cop deixar més clar que no hi ha tornada enrere, que el que tenim, el nou orden mundial, és el que és. Serem capaços? Jo conec molta gent que està intentant o que fa un munt de coses per aturar aquesta deriva. Ara, tu deies dels lideratges. És veritat que tots tenim la tendència d'esperar que vingui algú que aixequi una bandera i que tots ens posem a darrere i que ens tornem a sentir forts com era el 1 d'octubre. I jo no sé si és realment així. I és veritat que calen lideratges, i és veritat que sempre cal gent que sàpiga transmetre allò que pensem molts, algú que no només ho sàpiga transmetre, sinó que tingui la valentia de representar allà on cal, ja siguin unes institucions, ja sigui representar allò que impon. Ara, potser, i tenim la sort que no hi ha eleccions en els propers temps, potser funciona al revés. Aquests lideratges apareixeran o reapareixeran quan la situació social i política ho requereixi. I per tant, em sembla que funciona al revés. Tota la gent que està treballant en l'ANC, tota la gent que fa el Consell de la República, tota la gent que està treballant en iniciatives per defensar la llengua, no sabem d'on sortirà el proper Arenys de Munt. Per tant, haurem d'estar a tot arreu generant el caldo de cultiu que faci impossible que els altres segueixin fent el que estan fent. I crec que quan sigui evident, els lideratges apareixeran. Però no crec que ens tregui d'aquí un grup d'il·luminats que es reuneix, il·luminats, vull dir, d'un partit o de l'altre, del que sigui, que es reuneixin i treguin les tables de la llei. Crec que ha de ser al revés. De fet, a l'1 d'octubre s'arriba justament per el contrari, amb un munt de líders que ho saben fer i un munt de gent empenyent. Per tant, quedar-nos quiets esperant aquest lideratge, crec que no, al contrari. Potser el que hem de fer és estressar alguns lideratges actuals. Per això fem vídeos i els tuits de Josep Pomel. Em consta que fan agafar nervis a més d'un. No sé si t'han dit alguna cosa. Preguntes directes. No, ningú et diu, escolta'm, Josep... Crec que ningú mai ha gosat dir-me fins tuits de gent. Però que no han agradat... Perquè saben la resposta. Que no han agradat a alguns et consta. Sí, puc intuir. Sí, però ja crec que saben què seria la resposta si algú digués el que era dir o el que no. En tot cas, jo vull rectificar el que deia l'Albano, que l'1 d'octubre, algú recorda qui va ser el líder que va proposar ocupar les escoles durant el cap de setmana perquè no es poguessin precintar per la policia o la Guàrdia Civil? Algú recorda qui va dir que la gent havia de sortir amb tractors i excavadores a l'entrada del poble perquè la Guàrdia Civil no pogués entrar al poble? No. Algú recorda qui va dir que havíem d'amagar les urnes en els llocs més insospitats perquè la policia no es pogués trobar ni amb Pegasus i el dia de les votacions del dia d'octubre les urnes apareguessin de tots els llocs. O anar a Hisenda.
anar a Hisenda. El 20 de setembre. Exacte, el 20 de setembre, qui és que va dir que havíem d'anar a concentrar-nos allà a impedir que la... Primer va anar la gent i després van anar els líders. Per tant, no és cert que ens facin falta líders per tot. De fet, jo crec que, i ja tornaré a fer el comentari pels que no som aquí, perquè els que som aquí realment som d'un perfil que segurament no ens calen líders. Segurament la majoria dels que sou aquí heu participat en el debat constituent, esteu apuntats a la Constitució de la República, sou d'aquesta entitat o de l'altra, de l'ANC, d'Òmnium o de les CDRs, etc. I per tant, no us cal delegar la feina política en ningú. Probablement els que som aquí ja podríem viure en un país que no tingués Parlament i cada vegada que hagués de discutir una llei agafàssim el mòbil, agafàssim una aplicació i posàssim la nostra opinió directa. Per bé i per mal, per les dues coses, segurament, el país no és tot així, no és així. O sigui, hi ha gent que sí que necessita líders, hi ha gent que sí que necessita que algú li expliqui el camí per després ell d'apuntar-s'hi o simplement donar-li el vot i el suport per anar cap a aquest camí. Però l'activisme, la gent que fa que les coses passin, no necessita tants líders. A vegades són útils els referents. És a dir, si veus algú, sigui pel diari, per la tele o al poble del costat, veus algú que fa una cosa interessant, tu la imites i dius, ostres, això que ha fet està molt bé. Podríem fer-ho també, no? Per exemple, ara ets una consulta sobre la independència i 500 o 600 pobles més del país diuen, ostres, nosaltres no podríem fer això, està molt bé. Aquest és el lideratge que cal a l'activisme. Gent que faci coses i altra gent que les imiti o les reprodueixi o les escampi. Seria la paraula més adequada. I per això, i aquesta és una altra reflexió que m'he configurat, hem de perdre un altre por, que és la por a fer coses que no surtin bé. La por a fer coses que siguin un fracàs o que no siguin tan exitoses com tots voldríem. És a dir, hem d'intentar fer un altre arenys damunt sense tenir por que no surti bé el primer intent, perquè segur que no sortirà bé la primera vegada, i segur que no sortirà bé la segona, i segur que tindrem, abans de trobar la idea que operarà, per dir-ho popularment, abans de trobar la idea que s'escamparà per tot el país i que tornarà a posar en marxa la fase resolutiva del procés independentista, intentarem fer moltes coses que directament se'n riuran de nosaltres. Per tant, no hem de tenir por ni que se'n riguin de nosaltres, ni que vengui poca gent, ni que no funcioni la primera idea que tinguem. Si tenim, pensau això, d'on fe que és així, si tenim al país milers de sales plenes de gent com aquesta, perquè és així, quan vas als barris, als pobles, a tot el país, aquest moviment independentista omple les sales a tot arreu, per tant vol dir que tenim milers de persones mobilitzades i treballant, doncs només que n'hi hagi un poble, un barri, una entitat, un grup de gent que l'encerti, ja serveix per tothom. Per tant, ens podem permetre el luxe d'equivocar-nos tots els altres, intentant coses que a la primera no surtin bé. I aquesta sí que és una por que hauríem de perdre, que alguna cosa no tingui èxit a la primera. Però és anant i anant que ens sortirem. I quan trenquin les postures, aleshores això, la gent que està a casa esperant que passi alguna cosa, sortirà. I també passarà una altra cosa que inquieta molt a la gent, i jo sempre dic el mateix. Quan passin coses, quan hi hagi acció, apareixeran els joves. És el que molta gent té aquesta actitud, d'on són els joves. Els joves no estan per discursos, no estan per paraules i no estan per banderes, estan per acció. I quan hi ha acció, sempre hi són. I només posaré un exemple, ja si no tinc opció de parlar massa. A la universitat, jo
fa temps que faig classe el primer curs, el primer trimestre dels estudiants que entren a la universitat per primera vegada. I ara tu deies que abans que ara votaran els que tenien 11 anys quan l'octubre. I jo a la universitat tenc els estudiants que el 2009, quan eren ells damunt, encara portaven bolquers. I per tant, tenim un jovent que no coneix una altra cosa que el procés d'independència. Que tota la seva consciència de persones és el mateix. És el moviment independentista d'anar anant i d'ara la consulta, ara el referèndum, ara les plebiscitàries, ara tot aquest. I, resumidament, us diré, els estudiants de 20 anys que entren a la universitat els avorreix solemnement el tema. I si intentes parlar, veus en les seves cares els avorreix, es connecten directament. I després et trobes que apareix el tsunami, o apareix l'última ona, o apareix el tema de Pablo Hasél, i desapareixen tots de l'aula. I dius, que no els avorria el tema, no, els avorreix parlar del tema. L'acció no els avorreix. Abans de passar-te el micròfon, Álvaro, deixa'm fer-te una pregunta com a jurista, perquè ara deies tornarà un altre ells damunt o el que hagi de venir. Clar, recentment has tocat també amb el sentit que coincideixo amb això, és a dir, vam votar, vam guanyar. Llavors, per exemple, figures com el president Puigdemont no han estat deslegitimades per cap institució catalana, o ha estat per un article constitucional, però és aliè, diguem, a les nostres institucions. Llavors, aquesta podria ser molta gent, es parla, es pensa en el possible retorn del president Puigdemont. Com podríem encaixar tot això? I estic de passo canvi de micròfon a l'Albert. Jo ho diré de la mateixa manera que ho vaig parlar amb ell directament. La clau del retorn no és ni jurídica, ni és que tu prenguis la decisió de tornar en un moment polític oportú, sinó que la clau és que a la frontera hi hagi 300.000 persones esperant. Aleshores, jo ara, en aquests moments, el que em preocupa és que hi hagi 300.000 persones disposades a fer el camí de la frontera al Palau de la Generalitat. I jo estic pràcticament segur que totes les qüestions jurídiques, personals i de calendari seran secundàries si hi ha aquesta mobilització. El problema és que si no hi ha les 300.000 persones, hi ha un, si són 250 que no va bé, el retorn pot ser més simbòlic, pot ser més poc transcendent del que es vulgui. La transcendència de l'exili, aquesta és la cosa que potser no són tots conscients. La força de l'exili no és inherent a les persones que hi són. La força de l'exili és directament proporcional a la gent que dins del país està esperant l'exili per Catalunya. I que hem anat a Perpinyà el 2019, el 2020, quan van retornar a Catalunya, a territori català, fora de l'estat espanyol, però ja a territori català. És a veure la força de la gent que vol que l'exili torni. I dit sigui de passada, després del parèntesi de la pandèmia, quan ens diuen que estan tan desmobilitzats, no hem d'oblidar, perquè a vegades les coses ja no s'obliden, que el dia abans de la pandèmia, o ja que estàvem en pandèmia, perquè quan érem tots a Perpinyà ja hi havia pandèmia, estàvem tots mobilitzats i tots dempeus i tots amb una fermesa i unes ganes de lluitar que ara els trobam a faltar. Però que si l'únic que hem de fer és tancar el parèntesi de la pandèmia i som allà on érem. Al finals del 2019 el país estava supermobilitzat i amb una força de tsunami i de baixes de través del país cap a Barcelona, després de la sentència, tot el que era l'última ona, etc. El país estava fort i mobilitzat exactament el dia abans de la pandèmia. Per tant, també hem de mentalitzar-nos, de tancar el parèntesi de la pandèmia i tornar a ser mateix. I això és la clau, per mi és la clau. És a dir, i a mi no m'acaba de convèncer la idea de si els exiliats o el president tornen,
ja serà un momentum. La cosa no és tan fàcil. Les coses s'han de preparar, l'organització no és una falta, no s'improvisa. Jo dic que per arribar al crescendo, per arribar al momentum hem de passar pel crescendo. Hem de passar per anar organitzant-nos, mobilitzant i posant altra vegada el moviment a passar. Què n'opines? Què n'opines? Què n'opino? Com deia abans, en relació a Puigdemont, que em semblava, primer, en relació a l'exili, ara mentre parlaves, un dels momentums de la transició té a veure amb l'exili, no? I el retorn de Tarrella i de tot el que es va saber després, de com va anar aquest retorn, quin paper jugava en aquesta tornada a la normalitat. I per tant, és curiós que en un aquest arc històric on acaba allò que tancava aquell retorn de l'exili, estiguem un altre cop amb un exili que en certa manera sembla que impedeix el tancament que sí han permès els indults. I això jo crec que vam tenir veritables problemes com a moviment pel fet que la presó era una repressió molt bèstia, que eren molt, malgrat que eren presos polítics, era molt difícil analitzar políticament el que passava. Perquè, i crec que amb bona consciència, es va prioritzar fer una pinya davant d'aquesta agressió, que era la presó i contra unes persones concretes, i es va prioritzar fer una pinya. Ara bé, eren presos polítics, i per tant, la seva presó ha de ser analitzada políticament, i els seus indults també han de ser analitzats políticament. I aquests dies que fèiem aquest vídeo recollant els 5 anys últims de la taula de diàleg i tal, hi ha un moment que parla d'aquella carta de Junqueras, que es publica uns dies abans en el diari Ara i en la Sexta, recordeu, que va ser un terratrèmol. Allà és on Junqueras deia, escolta, ens hem equivocat. L'1 d'octubre va ser un error. Jo crec que els indults ens permeten fer una mirada retrospectiva de la presó als líders, i l'estat espanyol va empresonar a uns líders polítics. Per això eren presos polítics i perquè buscava un efecte polític. Probablement tot això que estem veient i que no entendríem ve d'allà. I en el seu moment era dur de dir. I encara ens fa una mica de cosa dir-ho. Però certament els indults als líders independentistes han permès la reconducció per part de l'Estat de la situació de Catalunya. I jo m'alegro moltíssim que aquelles persones estiguin a casa, però atenció, aquí a l'Estat ha guanyat una partida. I és una partida que l'exili no deixa tancar. Per tant, des d'aquest punt de vista, curiosament, el que semblava la presó com una cosa superdura que ens va colpejar, fins i tot més que, recordeu quan deien, mira, l'exili està allà tranquil·lament, l'Unxuco està aquí, sense entrar en a veure què és més dur, sí que és veritat que al cap del temps l'exili continua sent aquella pedra que sí que els indults han permès tancar. La pregunta és, per això estic d'acord amb el que deia Josep, tant és si és Puigdemont o Comín o Ponsatí, més enllà d'això són exiliats polítics i per això la seva figura envia un missatge polític. Pel que fa a la pregunta que tu la formulaves, Puigdemont, jo crec que qui sigui capaç d'encarnar el que suposa l'exili, i òbviament Puigdemont és la figura més destacada, té un poder a les seves mans. A més, era el president que va ser destituït, que no ha estat destituït mai per la ciutadania, sinó per allò. Ara, a mi sí que em costa, i entenc el pragmatisme, però em costa entendre per què no es desmarca de manera més clara
de la política autonomista, rendicionista i en alguns casos pactista amb l'Estat i la monarquia que fa cert sector del seu país. I això cal dir-ho també, tranquil·lament, perquè un moviment polític que posa els temes complexos sobre la taula ho ha de fer. Perquè crec que, per exemple, quan hi ha gent de Junts per Catalunya que pacta amb l'Estat uns Jocs Olímpics, que pacta amb la monarquia uns Jocs Olímpics, com es pot entendre que el partit del líder de l'exili, que és el líder de cara al món, el més clar que tenim, i el que jo vaig votar, com s'entén que el seu partit estigui pactant amb la monarquia avui? Perquè avui hem sentit que es torna a presentar una candidatura i dius el mal que li està fent això a l'exili. Tu imagina't que ets un exiliat que no pot tornar al seu poble, que no pot veure la seva família, que t'has de quedar allà mentre la teva família viu aquí, i en el cas de Baltònic, per exemple, que no va poder veure la seva mare, i en el cas del president Puigdemont, que també el seu pare, em sembla que... Diu, tu imagina't com a persona que estàs allà fent-te càrrec d'això, perquè segur que oportunitats per rendir-se no els hi han faltat als que estan a l'exili. I dius, no em rendeixo, no em dóna la gana. I el teu partit pacta amb la monarquia que et manté dins de la teva família. Què està passant? Jo crec que això, quan parlem de malestar, hem de parlar d'aquestes coses. Què és el que està passant? Jo, sincerament, no tinc resposta a la pregunta. Tinc opinions. Però, a banda de les opinions, això que no volem dir és un... I moltes vegades, curiosament, m'enfada molt el que fa el partit del president Puigdemont pel mal que li fa el president Puigdemont. I a vegades me pregunto, per què no els envia Rastafari? No sé si en Josep voldria, però bueno, és igual. Crec que és una cosa que em té al·lucinant. I avui surt el govern a dir, i quan dic amb la monarquia, perdó, que no en sé, al final, els Jocs Olímpics més o menys, però el missatge profund que s'està donant, perquè quan dic amb la monarquia, el Comitè Olímpic Espanyol, què és? És una eina de l'estat monàrquic, com tots els estats fan servir aquesta mena d'eines simbòliques. Bé, doncs, que avui el govern de la Generalitat pacti amb la monarquia per fer els Jocs Olímpics és part del problema que dius, bueno, aquests joves que apareixeran quan hi hagi acció, aquests no s'apuntaran de voluntaris als Jocs Olímpics. És pena. Sí, hi havia una pregunta per allà baix. Diverses preguntes veig. Com ho fem això, Salvador? Si vols, passo. Quines? Si no, potser serà més fàcil que s'apropin, no? Gràcies, Jan. Jo crec que els que estem aquí estem al 100% d'acord amb vosaltres. Però hi ha un però sempre. Esteu dient que hem de fer coses. Hem de fer coses. Però aquestes coses, si no s'oblida, una lideresa, ja sigui de Junts, d'Esquerra, de la CUP, dispensionista, del MIU, hi té que haver una persona que ens digui les coses que hem de fer. Si no, vosaltres mateixos esteu parlant com els polítics. Per exemple, perquè avui mateix sabem que el 8% de les sentències van en català, el 92%. Per exemple, no acceptem cap sentència que no vingui en català. El partit del Puigdemont hi té que haver alguna persona que lideri i ens digui les 10 primeres coses reals que hem de fer. Si no, hem de fer coses, hem de fer coses, hem de fer coses i ningú les defineix. Aquesta és la meva opinió.
volia preguntar a Josep que has dit que el 27 d'octubre, quan es va proclamar la independència, hi havia polítics que ja sabien que anaven enganyats, o sigui, que no anaven a tirar el endavant. Ho atribueixo a una part d'Esquerra Republicana i vés a saber quin és igual. La meva pregunta és si en aquest moment ja ho sabien, fins a quin punt hi ha un entramat conscient d'un treball de Troia que s'inmiscueix des de quina mena d'estructures a relació amb l'Estat. Què passa aquí? I en un segon moment molt posterior, relacionat amb això però separat, què passa amb el tsunami? El tsunami també és un moviment que ens mobilitza per desmobilitzar-nos. Un moviment que ens agrega moltíssimes, ens en tot el carrer, els joves també, i després va fora, no? Llavors, o sigui, què passa? Hi ha moviments conscients que van cap aquí, que abans de Troia treballats prèviament, des d'on i com es fa? Hola, bona tarda. A veure, gràcies sobretot per el que heu dit. Estic d'acord, però m'he quedat amb una frase quan heu dit que els partits que estan avui en dia no ens representen. És més, si ara fossin eleccions, jo penso exactament igual. No votaria. O senzillament ficaria paper blanc i independència ja colla de l'hospitals. Això és el que faria jo, personalment. A veure, però heu dit que possiblement a l'any 25 hi haurà un nou partit, o es pot crear un nou partit. Qui m'assegura a mi que aquest nou partit no passi exactament igual que el que està fent el que tenim ara, al Parlament? Qui m'assegura a mi que no ens tornaran a enganyar? Perquè és que ens van enganyar el dia 1 d'octubre, no ho van fer els partits polítics, ho van fer la gent. Vam ser la gent que vam empènyer. I a mi se m'ha dit personalment, perquè vaig estar al Parlament, per presentar el manifest sobre el col·lectiu àvies i àvies de Cambrils. Aleshores va ser la idea de fer un manifest perquè no es feia govern. M'han dit, bueno, en altres llocs han estat inclús un any per fer un govern, però és que en altres llocs, en altres països, no passava el que estava passant aquí a Catalunya. Aquí calia fer un govern, perquè estàvem sota un 155. Que per mi encara el tenim a sobre. En definitiva, qui m'assegura a mi que un nou partit polític ens porti verdaderament a la independència que no ens enganyi, perquè portem 5 anys enganyats. I nosaltres no hem deixat d'estar al carrer. Quan dieu fer coses, ja les estem fent. Som àvies i àvies i portem més de 4 anys al carrer. Dimecres i diumenges al terç. Quines coses més tenim que fer? Perquè hem anat a tallar carreteres, i som àvies. I he anat a tallar carreteres. Què tenim que fer més? He anat a tot arreu, he anat a Perpinyà, he anat a la Universitat Prada de Conflent, he fet portar al president Torra, quan vam fer els 4 anys. Vull dir, ja s'ha mobilitzat, estem mobilitzats. I què ens passa? Que cada dia som menys gent. Han perdut gent. Per què? Perquè estan emprenyats. Jo soc la primera que estic emprenyada. Jo hi estic moltíssim emprenyada a tots aquells polítics que ens van enganyar. I és que ho van dir a la cara, que ens van enganyar, que en realitat l'1 d'octubre no ens representa, perquè Europa no ho representa, perquè no va ser democràtic. I que cal? Un referèndum pactat amb l'estat espanyol. Això se'ns va dir a la cara. I jo vaig contestar i vaig dir, però què m'estàs dient? Un referèndum pactat amb l'estat? 1 d'octubre, no s'ho dit per res. Doncs els cops que van treure la gent, i els ulls que van perdre, i els testicles, i els caps oberts, no s'ho dit per res. Aleshores, què sou que tenim que fer més? S'agradaria una pregunta aquí i hi ha una pregunta aquí. Hola, bona tarda, bona estada. Aquí m'ho he anat comentant, jo tinc 3 idees que m'han quedat una mica callades. Una és l'idea d'esperança, que crec que s'ha d'expressar, es vulgui o no es vulgui, en aquests moments que es trobem com ara. La gent se'ns ha de donar esperança, perquè la situació que tenim ara és bastant gran. La segona
és l'estratègia. No podem descuidar que per molt que la força vingui del poble, hi ha d'haver una estratègia. No podem ser impotents. Fins i tot els Estats Units l'any 85 va publicar un llibre en el qual s'escrivien 15 vegades, entre les quals hi havia la de l'estat espanyol a Catalunya. En edicions posteriors ja va aparèixer. Però totes les altres guerres s'han complert exactament com es deia el llibre. Per què no deia el llibre? Simplement perquè era una qüestió d'estratègia. I després, quan tenen els partits, evidentment cal una renovació. No és una qüestió de desconfiar del sistema, sinó de modificar aquest sistema i potser buscar alternatives. Jo personalment comparteixo amb en Josep el desencís, el que tenim actualment a nivell de partits polítics, però no podem deixar d'entendre que és un mitjà perquè en un moment determinat es pugui complir, almenys des del meu punt de vista, l'estratègia que crec que hi ha de ser sí o sí. Doncs, no sé, penso que els lideratges no són el cap i casal de res, però són una punta de llança de qualsevol estratègia. I crec que s'hi ha de pensar. I l'esperança s'ha de transmetre, cosa que actualment els partits polítics no es podien usar en consideració. Les llancem totes, no? Jo he fet una cosa, no és tant una pregunta com un dubte que tinc al cap que de tant en tant em ve, i és que tinc la sensació com que Catalunya està una mica en el límit, en el sentit que hi ha una declaració d'independència feta, no està escrita, no està traslladada al paper, efectivament, però ningú l'ha notat. Per tant, és simplement una qüestió tècnica de que es publiqui, res més. Clar, per això sí, és com cal algú que digui sí, això s'ha de plasmar al paper, evidentment. Però, clar, i tampoc no acabo d'entendre com tota aquesta gent que vol tornar a l'autonomisme de tota la vida, bla, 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 no se n'ha adonat que allò està allà, que en qualsevol moment es pot posar sobre el paper. No sé. Doncs bé, hem fet unes quantes preguntes. Qui dels dos voldria començar? S'ha comentat el tema de les sentències, que hi ha molt poques en català, que si no hauríem d'acatar les sentències. Faig una mica de resum, si em deixo alguna cosa. S'ha comentat també si Tsunami, quin va ser el motiu de la desmobilització, si hi ha algun cavall de Troia, si un nou partit, la idea d'un nou partit, i en definitiva s'ha de transmetre un missatge d'estratègia, d'esperança a la gent, o com ho hem de fer perquè tot això tiri endavant. Qui dels dos voldria començar? Bé, no, hi ha moltíssimes coses, intentaré ser una mica més sintètic del que acostumo. Tu sí veus això, que no m'elero, i me baixes el micro o no em baixaré. No, hi ha una cosa que m'ha interessat, o sigui, només hi ha una cosa pitjor que tenir 3 partits independentistes inútils en el sentit de manca d'utilitat de una condició. I pitjor que tenir una 3 és tenir 4, que siguin útils. Per tant, hi ha aquest debat que per sort, i m'ha agradat sentir el que deia el Josep, no hi ha eleccions, per tant, tranquils, pensem, per una vegada és bo, vull dir, en el sentit que potser tenim temps de fer-nos aquestes preguntes. Sincerament, i per això jo deia que surti qualsevol a dir el que volem sentir, però que al final arribi allà amb 4 o 40 diputats, els que siguin, per fer el mateix que fan ara,
I aquí la teva reflexió és com he de fer per creure en ells? Bueno, doncs jo escoltaria amb simpatia el primer que em digui escolta'm, nosaltres, encara que tinguem 72 diputats, no podrem fer res si la gent no és al carrer. El primer que digui això, home, no vulguin escoltar-lo. No se sent normalment el partit no apareix. Escolta, donen els vots que jo ho faré. Ja sabem que ara hi ha 72 diputats, això no es tradueix. I aquí la teva reflexió era, bueno, la gent va fer l'octubre. I aquí jo diria que és veritat que efectivament sense la gent, o sigui, cap partit ni cap coalició de partits, encara que tingui 72 diputats i majoria independentista, per si mateix pot fer una cosa com l'octubre. Per un altre costat, sí que és veritat que la 11ª legislatura, que va ser la que va culminar l'octubre, va haver-hi un diàleg, en el bon sentit, entre tota aquella gent mobilitzada i els seus representants. És a dir, els diputats sols no fan l'octubre, però tampoc hauríem de menystenir el poder que tenia tenir uns representants de les institucions que estaven en sintonia, o com a mínim que li tenien respecte a la gent que estava mobilitzada, que sabien que la gent no es podia passar per sobre. Llavors, aquí és on crec que el debat del quart partit, un quart partit, o sigui, cap partit amb escons al Parlament de Catalunya pot obrir les portes de la independència. Qui digui això està mentint i segueix engreixant aquesta roda. Ara, que si hi ha gent amb capacitat, no només de... És a dir, si existís algun altre partit, per això ja abans deia, ha de ser el resultat d'una cosa prèvia, d'un gran moviment que faci que aquests diputats serveixin per alguna cosa. Diputats sense moviment, ja ho estem veient. Sense moviment o sense partits que tinguin, deixeu-me dir així, por de la gent, com el que tenien abans, i que sembla ser que han perdut el respecte. Escolta, això són quatre friquis, això són hiperventilats, això s'està dient des de molts àmbits dels partits, com és gent, això ho deia la Clara Ponsatí a la seva carta, ridiculitzant a la gent que creu en el que va fer l'octubre, aquesta ridiculització provinent dels propis partits independentistes és letal i cal denunciar-la, perquè justament el que pretenen és deixeu-nos tranquils que nosaltres ja ens ho farem. I crec que qualsevol que se presenti com a la resposta a aquesta impotència dels partits independentistes i no sigui molt clar a l'hora de dir que 4 diputats o 40 o 72 no es fa res si la gent no està mobilitzada. Llavors, el que hauríem de demanar és que com a mínim, primer, que deixin de contribuir a la mobilització i a intentar que la gent accepti la derrota, i següent, que contribueixin a generar aquest diàleg entre la gent mobilitzada i els seus representants. Qui torni a confiar en la gent, doncs se l'haurà d'escoltar, si no, per tenir-ne 4, doncs escolta'm, de 3 a 4 no ho passarem. I sobre el tsunami, hi ha més coses, però sobre el tsunami, jo tinc la impressió, això no ho podem saber, perquè jo tinc la impressió que hi ha molta gent que diu mira, això del tsunami era una estafa perquè ens van convidar a mobilitzar-nos i després ens van enviar tots a casa. Estafa, i la propera vegada no m'enganyen. Jo aniria una mica més enllà de podria ser, o a mi em fa l'efecte, que el tsunami hagi sigut una idea molt bona, ho dic perquè, ostres, aquesta capacitat de mobilitzar, de pulsar contra les cordes a la policia, aquesta capacitat d'organitzar la gent arreu del país, home, a mi em sabria greu que la propera vegada que ho intenti dir no, això és com el tsunami, no. I si el tsunami va començar amb gent que de veritat confiava en la gent, que volia organitzar la gent, que confiava en la força de la gent distribuïda arreu del país,
i en algun moment aquella gent ben intencionada va perdre el control i efectivament algú va decidir tancar-lo. A mi m'agrada pensar això, que efectivament l'eina era bona, però que potser la propera vegada hem de vigilar en mans de qui cau. No en que existeixi una eina com el tsunami, perquè, ostres, jo estava a la Jonquera i he estat a Girona en les manifestacions, les marxes de la llibertat, tot això no ho vam estudiar, i això es va organitzar, i això no ho va organitzar un botifler que després ho va desorganitzar. Segurament, potser sí que en algun moment hem perdut el control, però jo no menys tindria el tsunami com que ens van prendre el pet. Potser la cosa és menys. Vull dir que crec que és important tenir clar que hem de trobar eines que ens ajudin a mobilitzar-nos. I abans aquell senyor preguntava, bueno, què hem de fer? Bueno, per començar, hauríem de tenir moltíssima cura de totes les eines, ja sigui des d'informàtiques fins a les xarxes personals que es generen en assemblees, encara que siguin assemblees que minven de treball, però una cosa a fer és mantenir totes aquestes connexions que van néixer de l'experiència aquella. Sembla una cosa molt etèrea i que no concreto, no, em sembla molt important mantenir aquella xarxa. Només diré una dada per parlar del meu llibre i acabaré amb això. El 70% dels gairebé 8 milions de visualitzacions que tenen els vídeos d'octubre no venen ni de Twitter ni de Facebook, venen de WhatsApp. Vol dir que la gent s'organitza i és capaç de fer arribar informació que els del retorn a l'autonomisme no volen que corri i, malgrat això, entre xarxes ciutadanes podem aconseguir trencar certs silencis o trencar certs discursos. El vídeo d'octubre i tantes altres coses que corren. Que això te portarà a la independència? Potser no, però no permetrà que facin creure a tothom que, escolta'm, que aquí s'ha acabat tot, tothom a casa i ja està. No, aquesta resistència jo crec que depèn d'aquesta resistència que algun dia es pugui efectivament tornar a ser 3 milions de persones al carrer. Bé, jo crec que a les intervencions successives que s'han fet, algunes intervencions han respost a les altres, són complementaris en el sentit que també donen visions alternatives i responen a les qüestions. Per exemple, la qüestió dels lideratges o la qüestió dels enganys dels lideratges o que si ens han fallat els uns o els altres. Jo crec que la síntesi de tot plegat, que contesta la segona pregunta una mica amb el que ens deia la tercera intervenció, és que a l'octubre del 2017 ningú ens va enganyar. El que va passar és que la gent va desmuntar els polítics, que van anar més enllà del que els de dalt pensaven que anirien. I això és bo o és dolent? És les dues coses, però a mi m'agrada quedar-me en la cosa bona, que és que la gent, els activistes del moviment, van anar molt més enllà del que ningú s'esperava, del que s'esperava l'Estat i del que s'esperava tot l'aparell repressor, però també del que s'esperava la classe política catalana. Perquè no s'esperava que quan arribés la policia, quan arribés la repressió, la gent es faria més forta i derrotaria l'Estat sense la intervenció de les institucions d'aquí, perquè l'enfrontament de l'octubre és entre la gent i l'Estat, no és entre la Generalitat i l'Estat. La Generalitat el que fa és convocar el referèndum i la romanda la gent, és la gent qui derrota l'Estat. I ho van fer amb una determinació i una força que ningú s'esperava. Ni l'Estat ni els líders públics que teníem aquí. Però això és bo. Això és bo, i nosaltres ho hem de reivindicar. I alguns diuen que si ho seguim defensant som uns tarats. Però a mi, jo, diguéssim, està clar que estan immobilitzats els que diuen això. Perquè amb tot això dels partits, jo no he dit que el 2025 hem de fer un partit nou necessàriament. Perquè potser només fer un partit, si els altres segueixen existint, no hi haurà prou.
potser el que hem de fer és desaparèixer tots els partits que hi ha ara i revolucionar-ho tot i fer-ne un de nou que els absorbeixi tot, no sé, és a dir, el que sí que hi ha és l'experiència del que hem viscut. No sé si algú és conscient o ha fet aquests números, però ara mateix podria semblar, amb aquest retorn a l'autonomisme, que el mapa polític és una mica el mateix de tota la vida, que tenim els mateixos partits de tota la vida. Però, si poses allà la lletra petita, ara mateix al Parlament de Catalunya, a mi només em ve al cap una persona que el 2010 era constitutada i que ho segueixi sent avui. De tot l'espectre independentista. De tot l'espectre independentista, quan hi ha gent que diu que els polítics no ens serveixen, que els hem de canviar tots, és que ja els hem canviat a tots. Des del 2010 al 2017 els van canviar a tots. Jo crec que l'únic que ja era diputat el 2010 és el Pere Aragonès. No crec que és només. Crec que és el Pere Aragonès. L'altre seria el president Puigdemont, però el president Puigdemont ja no és diputat pel Parlament Europeu. Aleshores, jo crec que no havia diputat al Parlament Europeu. Per tant, hem fet, quan aquest país va començar a Arenys de Munt, amb les consultes populars de tot el país, les mobilitzacions contra la sentència de l'Estatut, la via catalana, tota aquesta mobilització, d'una forma molt poc estrident, però molt efectiva, van fer fora tots els polítics i van canviar a tots, pràcticament. Sí o no? És a dir, Cal tornar a fer-ho, doncs. Cal tallar més coins dels diputats. És que fixa't que ho vam fer i ningú va dir que ho havíem de fer. Ningú va dir que fos necessari fer-ho. Ningú va dir que l'estratègia fos fer això. Quasi va passar de forma espontània. El que estic suggerint és que potser no ens hi hem d'obsessionar, potser no és l'objectiu en ell mateix, que potser les coses passen quan han de passar. I quina part de tot això va ser decisiu? Doncs, per exemple, tota la mobilització que hi va haver des del 2010 al 2015, que després es va intentar canalitzar, per exemple, en Junts pel Sí, que tenia, entre d'altres persones allà dins, els líders de la mobilització social, en aquest cas les líders de la mobilització social. I va portar gent nova, i va portar gent que no eren els polítics tradicionals, i alguns que no ho veien clar se'n van anar cap a casa. D'una manera molt discreta, vàrem fer net de gent que no estava per la feina de la independència de l'atenada de l'Estat. De tal manera que, això, el 2022, hem canviat ja tots els polítics. I si els hem de tornar a canviar, els podem canviar. Però simplement el que vull dir és que probablement la manera més eficaç de canviar-los a tots no és necessàriament fer un partit nou. Perquè si tu mires amb un traç gruixut, no hem fet cap partit nou, tenim els mateixos que teníem. Els hem reclutat, i els hem canviat, i els hem recauxitat, però els mateixos segueix sent el mateix a les sigles, no? Però han canviat els noms, han canviat els líders, han canviat les estratègies, han canviat les organitzacions i han canviat tot. I ha estat simplement la força de la gent, la força del moviment, que d'alguna manera, quan els partits o els governants han detectat que els calia agafar lideratges de la societat civil, han renovat els seus quadres i aleshores, com que veien que els vots anaven per un costat, que els vots, on eren els vots del 2014 a la via catalana? Si tu volies ser un partit que tenia vots i que tenia quadres i tenia poder, havies d'anar a buscar els vots a la via catalana. Per tant, havies d'anar a fitxar gent a la via catalana. Els líders es fan d'aquesta manera, no dic així. Ja dèiem, la primera intervenció era molt vehement dient que ens calen líders. I jo tornaria a insistir modestament que ens calen referents, que no és el mateix que líders. I que els líders no cal que estiguin a la taula, a vegades estan a la platea també. Qualsevol dels que som aquí pot ser un líder. I jo crec, diré més, els líders que el 2025
lideraran el procés de la independència des del Parlament, des del govern, encara no els coneixem. I potser ni tan sols ells saben que ho serà. Les coses van així. Al final, molta gent s'acaba trobant en posicions de lideratge de manera espontània, sense buscar-ho. Els millors líders són els que no ho pretenen. Els millors líders són els que no han dissenyat un pla d'imatge per aconseguir ser líders, sinó que s'han dedicat a lluitar i la gent s'ha identificat amb ells, els ha considerat referents i els ha dipositat la confiança. Petit parèntesis. Jo de tant en tant li envio un missatge per Telegram al Josep perquè ens diré. Això ho he dit. La meva ocupació. A mi a vegades em diuen, no he deixat la política. Dic, no, jo m'he dedicat. Jo no he deixat la política, jo he deixat l'escó del Parlament. Però ara faig més política que mai als tribunals, que és allà on es fa la política de veritat. I jo em dedico a fer política al Tribunal Superior de Justícia, al Tribunal Suprem, al Tribunal Constitucional, al Tribunal d'Estrasburg i al Tribunal de Luxemburg. És a dir, faig més política que mai als tribunals. I com que totes les decisions dels tribunals, fins i tot la Constitució de Pedra, val més ser advocat i fer política als tribunals que no al Parlament dedicar-se a parlar dels jocs olímpics. Jo, ara em perdonareu un petit parèntesi, i jo no m'he penedit ni un sol minut de haver renunciat a l'escó del Parlament, veient què passa aquí. Però política no n'he deixat de fer ninguna, tampoc. I per això no hauríem de confondre el moviment independentista amb els líders, amb les institucions, amb els polítics i recordar això que deia abans, que el que va passar a l'octubre del 2007 és que la gent va desenvolupar també en els líders que d'alguna manera ara els enyoram, no? Ara enyoram que tenim líders, però aleshores no ens van servir perquè no ens van liderar, els van liderar nosaltres des del carrer. I jo dic nosaltres perquè jo no era ningú l'octubre i jo estava en un soterrani amb els mòbils fora de la sala, com tocaven l'època de Pegasus, perquè tontos no ho eren, ja en aquest temps ja deixàvem els mòbils fora de la sala per parlar d'on eren les urnes. I per tant, això era la gent el que feia tirar-se endavant. I dues coses molt ràpides, el tsunami ja s'ha dit. El tsunami també tinguem present el que deia abans. El tsunami va desaparèixer quan va desaparèixer tot, quan va començar la pandèmia. Si no hi hagués hagut la pandèmia, no sé si hagués desaparegut el tsunami. Sí, però què va ser? Un mes abans? Va ser un mes abans. Ja sé, és a dir, podem fer la interpretació de que va desaparèixer quan es va pactar la investidura de Pedro Sánchez. Que també és possible. Potser va ser la investidura de Pedro Sánchez que va fer el tsunami. Però el que vull dir jo és que si no hi hagués hagut la pandèmia, potser la pressió social perquè el tsunami continués, potser no hauria permès arxivar-lo i deixar-lo i tancar-lo. Perquè hi hauria seguit, hi hauria continuat havent mobilització. Per tant, potser no hauria perdut el control la gent que volia fer coses, com a hipòtesi. Però no ho sé, en tot cas, plantejar-ho d'aquesta manera. I fer coses, jo soc conscient que tothom fa moltes coses i que se segueixen fent, se seguiran fent. La meva idea és que hem de provar coses noves. Hem de provar coses una miqueta més contundents, en el sentit següent. La desobediència civil sobretot té èxit quan vols fer una cosa que te la prohibeixen, o quan vols fer una cosa que te la prohibeixen, desobeeixes i acabes als tribunals, i acabes al jutjat. Per això, només un apunt. Na Rosa Parks, que és una icona de la desobediència civil, de la lluita per l'alliberament dels afroamericans als Estats Units, si no l'haguessin detingut, no seria un referent. Si no l'haguessin detingut, ningú el coneixeria. Per tant, també hem de canviar el xip i pensar que a vegades les accions que es fan, les nostres accions polítiques o reivindicatives, si acabam detinguts o acabam al jutjat, és un èxit, no és un fracàs. Pensem en això.
no ens faci por acabar al jutjat o acabar detinguts. Si, en aquest cas, justament, acabar detingut o acabar als jutjats és part de l'èxit de l'acció. Sí, hi havia una pregunta prèvia per allà baix, el professor els puc no deixen veure. I no sé com anem de temps. I només volia dir una cosa, també a l'última intervenció. Malauradament, la declaració d'independència no és un problema de posar-la en paper que no és. Ja m'agradaria que això passi. La declaració d'independència és reconèixer-la. La declaració d'independència necessita reconeixement. I el primer reconeixement que necessita una declaració d'independència és el de la gent del país, el nostre reconeixement. I el nostre reconeixement de la declaració d'independència vol dir que comencem a obeir un poder sobirà, un govern d'aquest país, i a no reconèixer un altre govern foraster que a dia d'avui segueix governant el país. Per tant, no és una qüestió de papers. I no sé si la intervenció, la penúltima intervenció, si hem contestat res o no, l'Albano o jo si hem contestat mínimament el que deia de l'esperança i de l'estratègia. No sé, els d'Arenys de Munt, quan van fer la consulta, eren 12 persones. Jo sempre ho explico a nivell anecdòtic. Eren 12 persones que es reunien i van decidir fer la consulta d'Arenys de Munt. I els hi va sortir brodat per un parell de circumstàncies. Primer, perquè van tenir sort que els la van prohibir. Els van prohibir fer la consulta. I això va ser part de l'èxit. Per tant, una acció per tenir èxit, potser un element important és que t'ho prohibeixi, que sigui quelcom prohibit o que sigui quelcom legal. Però l'altra cosa que dic també és que 12 persones van decidir Arenys de Munt i el van empatar, perquè els van prohibir, els van perseguir, va ser un èxit i després tot el país es va escampar, es va obrir de consulta. Però si aquestes 12 persones en comptes de fer això haguessin decidit fer un petit, no teníem prou nom per fer la candidatura, perquè amb 12 persones no passen una candidatura. Per tant, van invertir millor el seu temps i el seu esforç fent la consulta que no si haguessin pogut fer el partit. Tots són estratègies al final. Tots són estratègies. Però potser ara el que ens cal és remoure l'oasi autonomista. I això ara mateix es pot fer, potser no cal tenir una estratègia per fer un gran desembarcament de Normandia. Potser és suficient tenir molta gent disposada a fer guerra de guerrilles. És que jo penso que ha de ser tota la vegada. Però potser com que ara mateix ens ve molt gros dissenyar el desembarcament de Normandia, potser el que hem de fer és fer un Vietnam. O programar el desembarcament de Puigdemont. No estarà a Normandia, però s'aproximarà a la nostra Normandia. Però com que deia jo, això abans, que cal que hi hagi 300.000 soldats, fer-lo, potser si començàvem a fer un Vietnam, després ens anirem entrenant, però després fent Normandia. I per tant, per fer un Vietnam no cal una gran estratègia, no calen grans generals, no calen grans armaments. I jo sempre dic que a vegades les determinades accions tenen un efecte que remou molt les aigües. I sempre poso l'exemple, ara has esmentat el president Puigdemont, quan vam tenir el president Puigdemont a l'Alguer, el govern autonomista va agafar un ferri i va creuar el mar de Barcelona a l'Alguer tota la nit, van arribar tard, va ser una travessia complicadíssima, es veu, i estic segur que els hi venia tant de gust com deixar-se pagar. Però no tenien més remei que fer-ho, perquè el president Puigdemont estava detingut en una presó a Sardenya. I ningú hauria entès, ni tan sols els autonomistes, que el govern de Catalunya no agafés aquell vaixell i anés a donar un suport. I estic segur que ningú en aquest vaixell li venia remotament de gust. I això vull dir que moltes vegades la mobilització
la desobediència civil i les estratègies ciutadanes acabaran fent coses, acabaran fent que passin coses que els polítics no podran ignorar. I que acabaran condicionats, i que acabaran arrossegats estratègies que les farà la gent. I això ja va passar l'1 d'octubre i va passar el 27 d'octubre. Els polítics van acabar fent coses perquè la gent els havia desbordat i els havia arrossegat a una situació que ells mateixos no se l'esperaven, però que l'havien de gestionar. I aquesta crec jo que és la idea. Aquesta és la manera com la gent condiciona a la classe política. Sí, l'Albano volia dir alguna cosa i després tindrem l'última pregunta ja. Fem una ronda que sí. No, una última pregunta. Jo suggeriria fer una última ronda, pensem que n'hi havia alguna altra. No hi ha temps. És que... És que m'havia semblat que n'hi havia una altra pregunta. És que jo els... Bueno, com que veig que anem molt malament, anava a dir una cosa sobre els cívics de Normandia i tal, i dels soldats, ho dic perquè si demà som titular en el Confidencial, vull dir, sense por, no? Vull dir, i tant que... Cap problema. No, però llavors, molt concretament, aquesta idea d'estratègia o aquesta guerra de guerrilles, en el cas d'Arenys de Munt, ho dic per això no ha sortit, però la idea aquesta de la unitat, no? Necessitem una unitat estratègica que no sigui no sé quantos. Si els 12 aquests, abans de llançar-se a fer una consulta en Examunt, haguessin anat a la seu dels partits a posar-los a tots d'acord en una estratègia, encara no estaria feta la estratègia. Va funcionar al revés, aquesta capacitat d'arrossegament és. Hi ha uns que diuen, nosaltres tirem per aquí, i són els altres els que després van amb la llengua fora per estar allà. Per tant, aquesta idea de la unitat i de la gran estratègia, bueno, si es pot tenir i és bona, òbviament, però mentrestant, cada un faci el que si és bona ja vindran els altres. Bueno, potser caldria comprar un Pegasus. Un Pegasus, bueno, podem fer un mercat per un Pegasus, però jo crec que... L'economia de Waterloo, però... Teníem l'última pregunta. Sí, allà al fons. És que no ens veieu des d'aquí, No, per això no. Sí que ho veiem. Vale, jo estava ensegada. No, ja sé que és l'última, jo crec que és l'última. Gràcies, bona tarda a tothom i a la mesa en especial. A veure, jo vaig fer una llista, perquè sembla que no tinguem motius, i en tenim cada dia a Carafals. 3.500 empresariats, Pegasus, el greuge d'inversions incomplertes, cas Pujol d'Andorra, taula de diàleg, corredor mediterrani, Villarejo, Operació Catalunya, 25% de castellà, els problemes de la AP7, Rodalies, Renfe, Joan Carles I, atemptat de les Rambles i de Cambrils. No ens oblidem. Policies nacionals infiltrats, que bé que això ja forma part del viure al món. Per aquí també, salutacions. Ara, sobretot de cara al que deia el Josep, que no estem aquí justament les persones a les quals va adreçat el missatge que hem estat remenant tota la tarda, però crec que tot això, i podríem afegir alguna cosa més, són motius claríssims per fer que el nostre entorn no deixi d'estar mobilitzat, almenys mentalment, i que quan sigui l'hora que tothom s'hi sumi. Gràcies, no te'n volia dir. Molt bé. Carme, gràcies i disculpa que no t'havia dit abans. Bé, jo crec que va ser l'hora agrair moltíssim la presència d'aquests dos referents del nostre moviment. Sou molt necessaris, ens feu molta falta, crec que és evident, i tots remem en la mateixa direcció i crec que, en síntesi, podríem resumir-ho com empoderem-nos, no? Empoderem-nos i fem un dia fora, no? Que, com deia el Miquel Martí i Pol, tot està per fer i tot és possible. Gràcies a tots.
Bé, ara tancarem l'acte. Jo vull aclarir una cosa, tenia que aclarir el començament. Jo estic aquí per delegació del coordinador, que és el Joan Carles Massarer, que està de vacances. Me va demanar que fes això i el dimarts que ve, si no ha tornat,